Aquest cap de setmana, la Mediterranean Diving Show, celebrada a Cornellà, ha acollit la presentació de la primera línia de mitjons confeccionats amb fil fabricat a partir de plàstics marins reciclats dels oceans, una iniciativa capdavantera al món que ha estat possible gràcies a l'empresa aranyenca Condor Aretex i la iniciativa Sequel. Després de donar-hi moltes voltes, se'ns va presentar aquesta iniciativa de Sequel, que ja ho feien, o sigui, que ja feien, ja filaven, ja tenien d'aquest plàstic que treien, ja treien un fil, però no s'havia aconseguit fer un fil tan prim com per poder fer mitjons. S'ha treballat amb ells per aconseguir que el títol del fil pugui passar per les nostres màquines i després de treballar-ho a nivell una mica més de laboratori i tal, aconseguir que sigui fi, que no hi hagi massa diferència entre tocar un mitjó de Sequel a tocar un mitjó de qualsevol altre matèria habitual de Condor, com pot ser el cotó o la llana. Vull dir, és suau, és agradable, no fa suar, vull dir que està molt, molt ben aconseguit finalment. El procés fins a aconseguir el fil adequat ha sigut llarg i, tot i que el cost de producció és més elevat, implica un estalvi mediambiental amb la reducció que s'aconsegueix en la despesa, per exemple, d'aigua. La presentació ha comptat amb la xerrada de l'apneista professional especialitzat en les modalitats de profunditat, doble subcampió del món, Miguel Lozano, partner del projecte, que a part d'explicar-nos en què consisteix la seva professió i la seva estima pel fons marí, ha posat de manifest la importància d'iniciatives com les de l'empresa Condor Aretex. Un poco la iniciativa, estudiando un poco pues esta iniciativa de Condor, de Sequel, un poco pues vi un poco el porqué y qué nos puede ayudar, ¿no? No solo pues, que son calcetines, que lo podemos utilizar y podemos escoger entre coger un producto u otro, pero en este caso, pues el hecho de que se haga un producto con plásticos reciclados hace que podamos no solo ser más sostenibles, sino que además podemos limpiar todos esos plásticos que hay, ¿no? Sé que es una iniciativa pequeña, ahora mismo son los primeros calcetines que se hacen en el mundo, pero el calcetín yo creo que es un producto renovable, que la gente utiliza mucho y al final pues es importante que empiece así porque al final es una punta de lanza que puede hacer que haga algo una realidad mucho más normalizada, ¿no? Amb aquesta iniciativa, Condor Aretex pretén conscienciar de la importància de vetllar pels nostres oceans de la mateixa manera que es vol aportar el seu granet de sorra fabricant un producte sostenible. Creiem que totes les empreses hem d'anar aportant un petit gra de sorra, aunque sigui petit, perquè sabem que ens carreguem el planeta i en aquest cas els mars i els oceans. Ho hem vist a Arenys fa 4 dies, tot el que el mar ens ha tornat i el que ha baixat de les muntanyes i creiem que ho devem, ens ho devem a nosaltres mateixos i al planeta. I a partir d'aquí pues, hem trobat unes persones que es dediquen a això, que ells van fer aquesta iniciativa i també ens han seguit una miqueta per poder acabar fent el fil, que sense això era bastant difícil. Des de l'empresa aranyenca s'ha començat amb la fabricació d'una línia molt bàsica que forma part de la formació i la conscienciació, amb l'esperança que els propis clients i els consumidors els obliguin a presentar més models filats en plàstics reciclats del fons marí. Aquesta col·lecció, amb motius marins, estarà disponible a partir del mes de juliol.